Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui hem portat la Furgo fins al barri de Sant Pere i Sant Pau. Tenim aquí al darrere el seu centre cívic, el centre cívic d'aquest barri, i hem vingut aquí per parlar de Nadal. I és que en aquest barri estan preparant tot un seguit d'activitats des d'avui mateix, 5 de desembre, i fins al 5 de gener, ara concretarem una mica, per celebrar el Nadal i per fer barri i treure aquest esperit nadalenc, però aquí dintre del barri. Per parlar sobre tot això tenim aquí l'Albert Fabregat, un dels organitzadors, membre de l'AFA, de l'Escola de Pràctiques. Bona tarda, què tal? Hola, bona tarda, com esteu? Gràcies. Doncs conta'ns, Albert, una mica què ens teniu preparats aquí al barri per aquest Nadal durant tot aquest mes de més de 50 activitats, pot ser? Bueno, unes quantes menys, però jo crec que sonen, no? a molt. Durant aquests últims mesos, un parell de mesos, hem configurat una comissió d'organització de lo que és la cabalgata, i en aquest context va sortir, no, la idea d'aglutinar tots els actes que es fan a Sant Pere i Sant Pau, no, de caire nadalenc, per a que pues, la ciutadania, nens, nenes, famílies, no, pues, bueno, poguessin conèixer i gaudir, no, de lo que es fa aquí. I també era una manera, no, de visibilitzar-nos de cara cap a, no només cap al barri, sinó cap a Tarragona, no, cap a tots els veïns i veïnes de la ciutat, perquè pues, som un, no, un barri que potent, no, i que, bueno, que volem fer les coses, les volem fer bé, i volem com a mínim explicar, no, totes aquestes pues, bueno, activitats, no, i aquest esperit nadalenc que volem posar, no, en tot això que fem. Molt bé. Quines són aquestes activitats, o si més no, algunes d'elles? Crec que avui mateix feu l'encesa de l'arbre de Nadal, també hi ha preparada una cabalgada de Reis. Conta'ns. Sí. Mireu, avui comencem, de fet, crec que hi havia algun acte abans, però comencem avui amb l'encesa de l'arbre de Nadal, que organitza l'Associació de Veïns de Sant Pere i Sant Pau. De fet, organitza diverses activitats més, no? Tenim un concurs d'aparadors que es fa als diferents comerços del barri, un viatge a Barcelona, Museu Lluís de l'Olmo, que també organitza l'Associació de Veïns de Sant Pere i Sant Pau. Després hi ha altres activitats, també per famílies, a partir de 4 anys, contes freds, organitza la xarxa de centres cívics de Tarragona. De fet, crec que aquí es farà alguna cosa. També a nivell solidari es fa, en motiu de la Marató de TV3, no, una caminada solidària aquell mateix dia. També organitza la mateixa associació, no, de Sant Pere i Sant Pau. I es fan, bueno, moltes altres activitats, eh? Com comento algunes, no? Un campionat de bitlles, un festival de Nadal Flashdance, és a dir, això és un tema ja més, no, més mogut i més divertit. Aquest any hem incorporat a la comissió que comentava abans, el Club de Vòlei de Sant Pere i Sant Pau, que ha estat encantat de participar, i dins dels actes pues, incloem també la presentació de tots els seus equips, que en són 28, no sé si em deixo algun, aquí en tinc 28 apuntats, i bueno, és un club que no sé si sabeu que aquest any ha pujat a primera divisió, al seu primer equip. Això és un orgull per al barri, per a la ciutat i per a que tots nosaltres. Tenim més coses, no? La visita del Patge Reial, tió i activitats de Nadal, després tenim una altra activitat, no, de música, no? El festival del grup del Ball Azabache. Després, com que també tenim dins de l'organització la ràdio Sant Pere Sant Pau, pues, bueno, dins d'aquest, no, context es fan diferents actes de caire pues, radiofònic, i com el programa de ràdio especial Nadales. Després també fan la programació musical especial Cap d'Any, que la faran per Cap d'Any, òbviament. Tirada de lliure de bitlles, missatge de benvinguda a Reis Orient, i com a colofó de tot això, que de fet és una mica l'acte que amb més carinyo hi hem posat, és l'organització de la cabalgada de Reis, que es fa el dia 5, a les 5 de la tarda, d'acord? 5 i mitja, perdó. I res, esperem que pues, bueno, nens, nenes, famílies pues, puguin vindre, no? a gaudir de l'esperit nadalenc, que vinguin amb amics, que vinguin amb gent coneguda, en definitiva, no? Pues, que gaudeixin del barri, que gaudeixin de Nadal i, bueno, en definitiva, que s'ho passin bé. I com és aquesta? Vull dir, ja fa anys que treballeu aquí al barri, que feu activitats, que us moveu, que esteu actius, però com és el dia a dia? Des de quan comenceu a treballar en aquestes activitats de cara al Nadal? Com us organitzeu tot aquest conglomerat d'associacions que treballeu junts? Com fa? Mira, aquí dividiria una mica en dues parts, no? Que cada entitat i associació té la seva idiosincràsia, la seva vida, i jo, per el que he anat veient, hi ha activitats que es fan des de fa molts anys. I bueno, i una mica el punt de nexe ha sigut aquesta comissió que comentàvem, no? La comissió de cabalgada, que en definitiva és on agrupem 12 entitats i associacions,
associacions de famílies, associacions de veïns i entitats del barri, que he comentat abans, si de cas ara les repetiré. I aquí hem creat una sinergia, per a nivell organitzatiu, no? Per a moure aquest esdeveniment, que és un esdeveniment conjunt, però que hem considerat, no?, que tots els actes que es feien de caire nadalenc quedessin agrupats dins d'aquest, no?, missatge, no?, que estem enviant a tots els nens, nenes i famílies. Clar, unes activitats que van dirigides, evidentment, és Nadal en gran part per a nens, per a nenes, per a famílies, i amb l'objectiu de fer barri d'aquí, però també, que comentaves abans, obertes a Tarragona, diguem, a la ciutat i a tothom qui vulgui venir. Efectivament, és un acte que està pensat per als que ja ho coneixen, de Sant Pere Sant Pau, per als que no ho coneixen, de Sant Pere Sant Pau, però també per a tota Tarragona. De fet, el lema que hem ficat aquest any és Sant Pere Sant Pau, un barri obert a la ciutat, i així ho pensem, no? Pensem que som, no?, un barri molt important, on hi viu moltíssima gent, es fan moltes coses, i volíem, no?, fer brillar, si es pot dir d'alguna manera, no?, en el Nadal, totes aquelles activitats nadalenques que organitzaven les entitats d'una forma més ordinària, no?, més d'any rere any, però que és una manera, jo, que pensàvem de donar-los, no?, aquest pujar-les una miqueta de nivell, no?, i que tothom ho conegués, no? A vegades ens costa, no? Ostres, fan tantes coses a Tarragona, Sant Pere, Sant Pau, et perds, no? Jo personalment em passa que no saps molt bé, ostres, és veritat, fan això a tal barri i pues, no tenen enteres. I era que tenia una miqueta la idea de transmetre un missatge de coherència, no?, un missatge senzill per a les famílies i que arribés a tothom. Sí, un Nadal que normalment aquí a la ciutat estem acostumats que tots els actes, o la gran majoria d'ells, són al centre, les fires són al centre, tot ho tenim al centre de la ciutat. I clar, com es viu això des del barri, des de Sant Pere i Sant Pau, que sembla que a vegades estigui o ens quedem una mica com apartats de la ciutat? Bueno, una mica. Nosaltres ens alegra moltíssim que es facin actes a tot arreu. Això que quedi per davant i que Tarragona estigui il·luminada i brillant. Però sí que reclamem una miqueta, no?, pues que hi hagi alguna mica més d'empatia, no?, cap als barris. Sant Pere, Sant Pau, per exemple, no?, perquè estem aquí, no?, en temes d'il·luminació, carrers que pues, podrien estar una miqueta, no?, com a més destacats. I no centralitzar tant, potser, en carrers com Rambla Nova, etc., que està molt bé i que potser de cara, no?, a una atracció inclús de cara al turisme, potser, creiem que estaria bé, interessant, no?, que es pogués descentralitzar, no?, no només les festes, que ho estem fent nosaltres, no?, amb els actes, sinó també la part d'il·luminació, bueno, i altres detallets que podrien acompanyar, no? I això pues, seria una miqueta una petita reclamació, si ens permeteu, sense d'allò, però que sí que és cert que, pues, això, no?, considerem, no?, que Sant Pere Sant Pau, no?, és Tarragona, i per tant, pues, bueno, com a Tarragona, pues, també volem llums i volem, no?, que hi hagi pues, aquest esplendor. Molt bé, i no sé si també teniu en ment des de l'associació, suposo que de seguir treballant durant tot l'any més enllà del Nadal, que evidentment és per a lo que heu creat i pel que treballeu dia a dia, però d'allargar aquesta activitat cultural i aquest efervescència en el barri durant tot l'any. Vale, la comissió, tot i que estava una mica aturada, òbviament, des del gener fins a l'octubre, no desapareix. O sigui, tenim un grup de persones que, si alguna cosa es pot comentar, però, òbviament, l'objectiu inicial era Nadal, no?, i la cabalgada. Però, bueno, a nivell d'activitats, de moment, no té una altra intenció. No obstant, de cara a l'any que ve, igual fiquem alguna novetat a Sant Pere Sant Pau, no sé si la puc desvelar, però estàvem pensant en fer un parc de Nadal, val? Això ho hem comentat a la comissió, aquest any no ha pogut ser per un tema de dedicació, perquè és una altra moguda, però, bueno, és un petit spoiler per l'any que ve, i si algú pues, es vol adherir, no?, a aquesta comissió, són entitats que siguin del barri, pues, estem oberts, no?, a escoltar el que vulguin proposar i també a sumar les mans, no?, i els caps de les persones que vulguin vindre a ajudar. Molt bé, doncs ja per acabar i demanaré una pregunta, igual et poso un petit compromís, però de totes aquestes activitats que feu, que ens teniu preparades, diguem una, dos màxim, de les que sí o sí no ens podem perdre, sí o sí hem de venir, vinga, una màxim dos, va, et deixo.
Jo crec que m'hi atendiré tres, va. L'encesa de llums d'avui, perquè avui comencem, i jo crec que avui amb l'acte tant radiofònic, no?, com d'engegada d'activitats que s'ha de fer. L'activitat, diguem, solidària de la Marató, del 15 de desembre, perquè hem de, no?, d'estar sempre ajudant als que més ho necessiten en diferents àmbits. I per descomptat, la cavalcada del dia 5 de gener, que aquesta, bueno, és la que més, potser, no, més carinyo hi posem i és més complicada, però alhora, no?, més il·lusionant, i que fem, no?, que els nens, pues, brillen i s'ho passem bé. Per tant, em quedaria amb aquesta última, si em permets, que també és l'essència de la comissió i del grup que hem creat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Albert, per les paraules i pel temps. I res, a vosaltres, ja sabeu, durant tot el Nadal, des d'avui 5 de desembre i fins al 5 de gener, activitats nadalenques per a totes les famílies aquí al barri de Sant Pere i Sant Pau. Adéu, ens veiem a la propera furgó.